Ramon Serra, primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Navarcles. Recordo els 2 minuts. Jordi, no per res, però 2 minuts. Bé, això de demanar 2 minuts a una persona que ja té una edat i que li agrada explicar batalletes és complicat. 2 i mig, però a molt estirar. Va. Bé, no, intentaré doncs anar molt ràpid. El punt 12.5 diu que hem de minimitzar al màxim els residus i si es podem reciclar, recuperar, i ens trobem que els ajuntaments l'única cosa que podem fer és intentar els residus que tenim als habitatges, doncs recuperar-los, intentar que siguin el màxim de sostenibles possible. Però prèviament l'indústria també ens hauria d'ajudar perquè estem fent moltes coses que ens ho fan fàcil la vida, però anem creant doncs multiplicitat d'envasos de plàstics i tot això. Al final els municipis i a les cases ens toca arreglar. Quan recollim els residus i ho fem en contenidors, que cada cop es va reduint però encara des de la majoria, jo crec que donem un missatge fals. Quin és el contenidor més gros que tenim a la via pública i quants els que n'hi ha més? El dels residus, el del rebuig, el que hauríem de tenir petit i gastar-ne com menys possible. L'Ajuntament de Navarcles es va plantejar com reduir això. No és un procés fàcil, i en aquest cas volia parlar de l'Ajuntament de Tiana, que va ser el primer, o de l'Ajuntament de Sant Padó, que va ser el primer del Bages, en què va ser valent, perquè en aquests moments era ser molt valent i fer el pas a recollir les deixalles porta a porta. Això ens semblava que era anar 30 anys enrere, 40 anys enrere, però a part d'explicar batalletes, els que tenim una edat també recordem que anàvem a comprar una cistella, que la llet l'anàvem a buscar amb una lletera de llauna, que els sifons i les gassoses ens les portaven a casa cada setmana i se'n portaven els envasos vells, i això la modernitat ens ho ha pres, però en canvi no ens fem tonelades i tonelades de residus. I els contenidors no ens funcionen. Nosaltres no vam arribar mai ni al 30% de reciclatge. I vam començar a debatre què podíem fer. I ens vam atrevir, després de parlar-ne molt, a fer el porta a porta. I el porta a porta és una eina important. Sap greu dir-ho, però el mateix es podria haver fet amb els contenidors, però la gent no ho fem servir. I per tant vam tirar endavant el porta a porta. Què ens ha passat amb el porta a porta? Doncs fèiem 127 tones cada mes de rebuig, només en fem 30, encara són masses. Fèiem 25 tones d'orgànica, en fem 60. Fèiem una tona de cartró i en fem 14. Fèiem 3 tones d'envasos i en fem 23. Fèiem una tona de vidre i en fem 10 cada mes. Ens funciona. Per tant, algun sistema com aquest és allà on haurem d'anar desplegats. Un poble com Manresa, no sé com se pot fer, però a Milà ho fan. Per tant... I debatrem un altre dia. Què li sembla? En tot cas, crec que és una bona idea i cal tirar-ho endavant. Gràcies. No. Si us plau, la fotografia aquí i cap allà. La foto, si us plau. Ara sí. Xavier, m'ho clavaràs.